Amics, torna a apartar-se any consecutiu la Walking de Barcelona. Al cap de setmana del 12 i 13 de maig us esperem a tots i a totes a l'Eurofitness de Can Dragó per celebrar la caminada de marxa nòrdica solidària amb la Fundació Sonrises de Bombay i la Fundació OAFI. Ja us podeu inscriure a la web de walkingbarcelona.com i sobretot feu ja perquè no pot faltar-hi ningú. Moltes gràcies. Fins aviat.